Bueno, estic molt feliç per, per renovar el club de la meva vida, que he sonyat des de petit i, i, bueno, ara toca seguir treballant i disfrutar molt. moment. Bueno, amb molta naturalitat, crec que la meva família m'ha ajudat molt a tenir els peus a terra i seguir amb la mateixa humilitat que, que he tingut sempre i, i bueno, han sigut moments molt feliços aquests mesos i, i espero que, que, sigui, que segueix així.